Un altre esdeveniment del calendari reusenc que viurà canvis enguany és la Ganxet Pinxo, que passarà de dues edicions a una. La ruta d'etapes ja no tindrà edició de primavera i de tardor, sinó que només celebrarà l'edició del 9 al 26 de maig. Implicarà també allargar els dies de la ruta, afegint una setmana a la setmana i mitja que durava fins ara. Des de l'organització s'han anunciat sortejos ja des dels dies previs a la Ganxet Pinxo amb tiquets per etapes entre els premis. Una altra novetat d'aquest 2024 és la vinculació indirecta que pren la ruta d'etapes amb la Reus Viu el Vi. Serà la primera vegada que en fem una. Consultats amb els restauradors, hem decidit fer el que és la ruta de primavera. A l'establiment més votat se li oferirà la possibilitat de tenir un espai de degustació a el que és la fira de Reus Viu el Vi.